Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dilluns 4 d'abril. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada amb els titulars. El govern espanyol i Adif han presentat aquest matí el projecte d'obres de soterrament de l'AR2 i de la nova estació de tren a Montcada i Reixac. S'espera que les obres s'adjudiquin després de l'estiu i puguin començar a principis del 2023. La festa BBVA de la primavera va tornar a donar la benvinguda a la nova estació amb una celebració plena d'activitats a la Masia de Can Déu. Milers de famílies van apropar-se a l'espai natura sota un ambient hivernal i alguns flocs de neu. Cop sobre la taula del Centre d'Esport Sabadell després de superar ahir a l'Albacete. Un gol en pròpia porteria de Quique Márquez en un córner va permetre als arlequinats sumar 3 punts que ja els situen a només 2 del play-off. I el Club de Natació Sabadell haurà d'esperar per aixecar la seva 6a Eurolliga després de perdre ahir a la final contra l'Olympiacos per 11-7. Un parcial de 3-0 d'inici va complicar el partit al Sabadell, que tot i retallar distàncies fins a una diferència de 2, no va ser capaç de capgirar el marcador. El govern espanyol i Adif han presentat aquest matí el projecte d'obres de soterrament de la R2 al seu pas per Montcada i Reixac i de la nova estació de tren que es construirà al municipi vallesà propera a l'actual. S'espera que les obres s'adjudiquin després d'aquest estiu i que ja puguin començar a principis del 2023. Per poder soterrar les vies es construirà un túnel de 4 quilòmetres de llargada amb 3 vies que començarà a l'altura del barri de Can Sant Joan de Montcada, creuarà el riu Besòs i el riu Ripoll i finalitzarà l'encreuament del riu amb la C-33. Degut a la manca de matèries primes i l'encariment d'aquestes arran de la guerra de Rússia contra Ucraïna, el govern espanyol i Adif han decidit posposar el període d'ofertes per aconseguir la licitació de les obres fins al 25 d'abril per assegurar la continuïtat del projecte. S'espera que les obres puguin començar a inicis del 2023. Las ofertas se presentarán a finales del mes de abril, la apertura de las plicas está prevista para primeros del mes de junio, pues a la vuelta del verano aproximadamente podría estar adjudicada la ejecución de las obras. Inicio real de obra realmente hasta principios del año próximo no se produciría. Per minimitzar les afectacions a la mobilitat es construirà una via provisional que mantindrà la circulació de trens oberta durant les obres. El proyecto de las primeras actuaciones que va a hacer es precisamente el desarrollar una plataforma para una vía provisional. La intención es mantener siempre en servicio la línea, con lo cual la afectación al servicio será la que se derive de que en algunos, durante algún tiempo quedará en vía única. El projecte d'obres també contempla la construcció d'una nova estació de tren propera a l'actual, que tindrà 2 accessos per als vianants i que comptarà amb 2 claraboies que la faran un espai molt lluminós. Una estació pues, muy llamativa, una estació singular, una estació muy bonita, ¿no? Ya destacaba el aspecto de los lucernarios, que permitirá que entre la luz durante el día y por la noche pues, también, ¿no? Proyectará la iluminación en el entorno y por lo tanto va a ser pues, una estació de futuro, pero una estació también sostenible, funcional. Des de l'Ajuntament han posat èmfasi en que aquestes obres, tot i ser molt necessàries, seran llargues i complicades. Per aquest motiu, diuen que caldrà fer molta pedagogia a la ciutadania. Tothom vol espais públics de qualitat, però això, evidentment, suposa molèsties en el dia a dia i la quotidianitat de la ciutadania i cal que fem moltíssima pedagogia amb això perquè tothom sàpiga quins són aquests 7 anys que ens esperen. Les obres tenen un cost de 465 milions d'euros i suposen el projecte més important que Adif té actualment sobre la taula. La fira Connecta't a la FP ha tornat a la presencialitat. Des del passat dijous, milers de famílies s'han apropat a la fira Sabadell amb l'objectiu d'orientar-se i de conèixer l'oferta de formació professional aquí a la nostra comarca. Centres de 6 municipis de tot el Vallès van participar a la cita. La 6a edició de Connecta't a l'FP ha apropat des de dijous més de 5.000 visitants al complex de Fira Sabadell. Es tracta d'una fira que té l'objectiu d'orientar, assessorar i acompanyar els més joves a l'hora d'escollir els seus estudis postobligatoris i millorar la seva carrera professional. L'espai ha inclòs tota l'oferta de formació professional integrada del Vallès Occidental a través dels estands dels centres que han atès dubtes i han organitzat tot tipus de tallers i demostracions.
Aquí poden trobar tota l'oferta educativa que tenim al Vallès. Primer tenim un panell on està tota l'oferta educativa del Vallès Occidental, però a més tota l'oferta educativa que tenim a la ciutat de Sabadell i també a les territoris propers a la mateixa ciutat. És important perquè és implicar també a les famílies en la tria de decisions. Per això estem parlant d'una fira de l'orientació professional, perquè cada cop és més necessària aquesta orientació i cada cop els nanos necessiten més inputs, no només els inputs dels docents als centres educatius, els inputs de la fira amb el qual veuen altre tipus d'oferta, també l'input de la família que pugui també ser copartícep de la decisió del futur del seu fill o filla. D'altra banda, les sales de la fira han acollit diverses xerrades sobre els reptes de l'FP dual, la ciència i la tecnologia en clau de gènere, les professions del futur o els programes de formació i inserció. La fira Connecta't a l'FP és una iniciativa de l'Ajuntament de Sabadell i compta amb el suport de la Diputació de Barcelona, la Generalitat, el Ministeri de Treball i la col·laboració dels municipis de l'àmbit de la Conca del Ripoll i la Riera de Caldes del Vallès Occidental i Oriental. La comarca ofereix 22 de les 25 famílies professionals i des del consistori de la ciutat valoren positivament el moment que viu l'FP, tot i reconèixer que cal donar-li un nou impuls. La formació professional té molt bona salut. Té molt bona salut, atès que doncs, gairebé la demanda en els 20 últims anys s'ha doblat. És veritat que necessita més empenta, és veritat que necessita doncs, una mica més d'embrancida, però jo crec que amb fets com aquest, no? En actes com aquest de la fira, doncs la propera setmana tenim la fira de Rubí, també. Per tant, vull dir, jo crec que és necessari donar aquesta empenta, aquesta embrancida que necessita, però també s'ha de dir que aquesta embrancida l'ha de donar també el Departament d'Educació. Nosaltres som elements, diguem-ne, col·laboradors, nosaltres som doncs, com a una administració doncs, corresponsable i fem tot el que podem, però gairebé qui ha de fer aquesta empenta definitiva ha de ser la Generalitat de Catalunya. L'Associació de Detecturistes de Catalunya ha escollit el riu Ripoll per dur a terme una jornada de descontaminació aquest cap de setmana. L'acció se va celebrar aquest diumenge i s'emmarca en el Let's Clean Europe 2022, una acció comuna europea que té l'objectiu de conscienciar la ciutadania i de promoure la recollida també de residus. L'Associació de Detecturistes de Catalunya ha participat aquest diumenge en una jornada de neteja al riu Ripoll. En total hi van assistir 40 voluntaris amb detector de metalls que van recollir 80 quilos de residus com barres de ferro, llaunes, plàstics, cartró i restes de tovalloletes humides. La jornada de descontaminació de residus metàl·lics i altres deixalles es va dur a terme en una zona del camí i la llera del riu Ripoll a l'alçada de l'Horta de Can Roqueta. L'actuació s'emmarca en el Let's Clean Europe 2022, una acció comuna europea que té l'objectiu de conscienciar la ciutadania sobre la quantitat de residus que es llencen de forma incontrolada a la natura i promoure la recollida d'aquests residus abocats il·legalment als boscos, platges i rius. El Let's Clean Europe és una acció comuna que es fa a tota Europa, on diversos municipis i entitats i voluntaris s'agrupen doncs, per doncs, a conscienciar la població doncs, que el medi natural no és el lloc per llençar els residus. Llavors, cada any, des de Sabadell hi participem. De fet, l'any passat doncs, es van recollir aproximadament uns 400 quilos de deixalles, sobretot plàstics i un tema molt important que són les tovalloletes humides que llancem al vàter quan plou sobreixeixen al riu. Llavors, ens contamina molt, sobretot les lleres dels nostres rius. La festa BBVA de la primavera va tornar a donar la benvinguda a la nova estació amb una celebració plena d'activitats a la Masia de Can Déu. Milers de famílies van apropar-se a l'espai natura sota un ambient hivernal i també amb alguns flocs de neu. La Masia de Can Déu va acollir un any més la tradicional festa BBVA de la primavera. L'Espai Natura va oferir tot tipus d'activitats per grans i petits, com una mostra d'entitats i associacions de Sabadell amb tests de plats, una visita al Museu de la Vida al Camp, un passeig per la granja, una gimcana solidària en favor del rebost solidari, l'exposició sobre els 50 anys de cultura popular a Can Déu, tallers infantils, jocs interactius, una zona de bombolles de sabó o espectacles com una cercavila i l'animació de Jaume Barri.
Tot plegat, tots i els problemes amb la venda d'entrades al mateix matí, milers de persones van apropar-se a la Masia de Can Déu per donar una curiosa benvinguda a la primavera, ja que va ser sota un ambient hivernal i alguns flocs de neu. És la primavera, realment és això, no? És aquest temps, entre temps, és que et pot agafar un dia de sol i d'escalfor, com un dia més rúfol, i ara sí, no sé si és neu o una mica de pedra, però això és res, un momentet. Nosaltres tenim la festa endavant i esperem que tothom que s'acosti, que pugui passar molt bé, que gaudeixi d'aquest matí amb les diferents activitats, amb el Cercavila, amb la visita a la granja, amb el núvol de bombolles, amb els tallers de natura, amb els jocs, d'enginy, amb la gincana, amb totes les diferents coses que hem preparat perquè tothom pugui gaudir d'aquest dia. Encara fent un repàs del que ha passat aquest cap de setmana, els Saballuts van celebrar ahir la Diada del Tèxtil davant el Gremi de Fabricants, marcada pel fred també i amb algunes volves. Al costat dels Gausacs de Sant Cugat i els Minyons de Terrassa, els sabadellencs van aconseguir el primer castell de 8 de la temporada. Els Saballuts van celebrar aquest diumenge, juntament amb els Gausacs de Sant Cugat i els Minyons de Terrassa, la Diada del Tèxtil davant la seu del Gremi de Fabricants. Els sabadellencs van aconseguir carregar i descarregar un 4 de 8 sota 4 volves i alguns nervis de la canalla als pisos superiors. En la segona ronda van assolir un 7 de 7 i van tancar amb un 5 de 7. El fred i el mal temps van deslluir una jornada del tèxtil on els sabelluts van demostrar un gran nivell. Home, doncs molt bona, perquè bé, ha pujat amb una miqueta de nervi i tot plegat, però les mides eren bones. Només s'ha desfigurat una miqueta cap a la part de dalt i hem anat una miqueta lents amb la canalla, però bé, ha estat bé. És el primer 4 de 8 de la temporada, esperem fer-ne uns quants més i estem molt animats amb això. Per la seva banda, els Minyons van completar la jornada amb un 3 de 8, un 7 de 7 i un 5 de 7. Els Gausacs van descarregar un 4 de 7, el 5 de 7 i el 3 de 7. La pròxima cita del Saballut serà aquest dissabte a Castelldefels. I diumenge a la plaça Doctor Robert va acollir una nova edició del Cebafoc, organitzat per les Bruixes del Nord i els Sentinelles d'Arcamís. La celebració, que va comptar amb tot tipus d'activitats des de primera hora del matí, va culminar amb l'espectacular correfoc pels carrers del centre de la ciutat. El foc va tornar a il·luminar els carrers del centre de la ciutat, que van reunir centenars de persones en el correfoc que va culminar una nova edició del Cebafoc. Organitzat per les Bruixes del Nord i els Sentinelles d'Arquemis, la celebració a la plaça Doctor Robert va acollir durant tot el diumenge tot tipus d'activitats, com la fira, tallers infantils, un vermut o el concert de Saràbia. Tot plegat va culminar amb la cercavila de la invocació i la crema de la ceba de foc, que va precedir l'espectacular correfoc, on van participar les tres colles sabadellenques, les Bruixes del Nord, els Sentinelles d'Arquemis i el Drac Antonot, i els Estrèpits de Vilassar de Mar, el Boc de Can Bernet de Sant Cugat del Vallès, la Bèstia de Parets del Vallès, Som Maurina de la localitat de Terrassa, els Consellers de l'Avern de Montbrió del Camp, els Diables de Sant Quirze del Vallès, el Drac Pepito i el Drac de Sant Feliu de Llobregat, els Diables de Casa Blanca de Sant Boi de Llobregat i colles de tabalers de Sant Sadurní de Noia o Barcelona. La jornada es va tancar amb la banda Patilla i l'orquestra de mitjanit. Obrim ara plana esportiva. Cop sobre la taula del Centre d'Esport Sabadell, que va superar ahir l'Albacete, que arribava com a líder del grup 2 de la Primera Federació. Un gol en pròpia porteria de Quique Márquez en un córner va permetre als arlequinats sumar 3 punts que ja els situen a només 2 del play-off. El Centre d'Esport Sabadell va fer diumenge un nou cop sobre la taula a Primera Federació. Després de la reacció a Sant Fernando, els arlequinats van redimir-se a la nova Creu Alta superant l'Albacete, que arribava com a líder. Una primera meitat molt competida feia presagiar que el partit seria igualat, com ho va ser. Aaron Rey va ser qui més va destacar abans del descans, amb internades que van fer mal un Albacete que no va amagar el cap. Boyomo va estar a punt de sorprendre Emilio Bernat amb aquest xut creuat que va marxar fregant el pal. Quique Márquez també va tenir la seva amb un tir des de la frontal que es va escapar per la línia de fons. En la represa, el Sabadell va fer un pas endavant i va millorar el joc, posant en dificultats un Albacete més tímid en atac. Aaron Rey va tornar a destacar buscant la connexió amb Caxe, que va poder fer l'1-0 en aquesta acció. Però el gol va arribar amb un punt de fortuna i a pilota aturada.
En la sortida d'un córner, Quique Márquez va pentinar la pilota al fons de la seva pròpia xarxa fent l'1-0 en pròpia porteria, tot i que l'àrbitre li va donar el gol a Sergio Aguza. Els visitants van intentar respondre a la desesperada, però els arlequinats van saber defensar el resultat per a sumar 3 punts que el deixen a 2 del play-off, tot i seguir desens. Lo único que hemos hablado hoy antes de empezar el partido o en la charla prepartido es que no sabemos ni contra quién jugamos, ni en qué posición están, ni nos importa. O sea, lo único que sabemos es que nos enfrentamos en equipo, que tenemos trabajo durante la semana, las cosas que hace y las que tenemos que hacer nosotros para ganar el partido. Cada vez que nos hemos salido de ahí, la verdad que no nos ha beneficiado, con lo cual sería muy, muy torpes, o seríamos muy torpes el volver a caer en lo mismo. E insisto con esto, que esto no quiere decir que desde ya empecemos a enfocar en el siguiente y queremos ganar el siguiente y luego el siguiente y luego el siguiente. Y si ganamos muchos, pues estaremos muy arriba. Y si no somos capaces de hacerlo, pues estaremos en otro lugar. O sea, pero que como bien dices, va a haber piñas, pero para entrar en playoff, el que se descuide para alguno que no piensa que se va a meter abajo, se acabará metiendo. Y todavía quedan 8 partidos con muchísimos puntos en juego, que todavía queda mucha tela por cortar. Encara pel que fa a l'actualitat arlequinada, el filial del centre d'esports tenia l'oportunitat de celebrar l'ascens a Primera Catalana aquest cap de setmana, però haurà d'esperar una jornada més. El filial arlequinat va veure's superat per l'Atlètic Gironella, que va sumar els 3 punts amb un gol de penal de Rafael Zafra. El filial del centre d'esports Sabadell tenia l'oportunitat dissabte de segellar l'ascens a Primera Catalana a la seva visita a l'Atlètic Gironella. Els de Jordi López necessitaven una victòria per assegurar-lo, ja que en cas d'empat depenien del resultat del partit entre el Cerdanyola i el Joanenc. En tot cas, no va ser necessari mirar més enllà del municipal de Gironella, ja que els locals van fer-se valer davant el líder. Els arlequinats van poder avançar-se en el marcador aviat, però Arnau Vidosa va treure una mà per evitar el gol d'Ivan Bustamante. Vladis va seguir amb el capítol d'ocasions, però el seu xut va marxar desviat. El gol de l'Atlètic Gironella va arribar per un penal comès per Raül Ferrer, que Rafael Zafra va convertir per fer l'única diana del partit. Poc després, José Juan va enviar al pal una centrada a Tova que va acabar enverinant-se. Vladis va poder igualar el marcador si l'àrbitre no hagués anul·lat el seu gol per fora de joc després de la xilena de Jaume Ramoneda. Al final 1-0 i el Sabadell B haurà d'esperar una setmana més per a certificar l'ascens a Primera Catalana. El Gironella, per la seva banda, ja és tercer. I en waterpolo, males notícies pel femení del Club Natació Sabadell. Després de superar el plebiscito Pàdova a les semifinals de l'Eurolliga de waterpolo, ahir l'equip de David Palma va caure davant l'Olympiacos en la final per 11-7. Un parcial de 3-0 d'inici va complicar el partit al Sabadell, que tot i retallar distàncies fins a una diferència de 2, no va ser capaç de capgirar el marcador. La sisena Eurolliga haurà d'esperar. Via Central és una empresa sabadellenca que es dedica des dels anys 70 al negoci de les caravanes i dels vehicles camper. A dia d'avui compta amb una de les exposicions d'aquest tipus de vehicles més importants de tota Catalunya. Avui ens acompanya aquí a l'informatiu el responsable comercial de Via Central, Albert Boada. Benvingut i gràcies per seguir amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Per què decidiu apostar pel sector de les caravanes i dels camper des d'un inici? L'empresa va començar als anys 70 i se centra sobretot en el que és la caravana. En aquell moment la caravana i el càmping comencen a nivell de tot el que és l'estat espanyol a tenir molta difusió en l'auge del turisme i és un negoci que té molta força i molta implantació des d'aquell moment. I actualment això ho hem reconvertit cap molt al món de la furgoneta camper. Què és una furgoneta camper? Perquè la caravana és l'autocaravana, no? Aquell vehicle que hi ha tot incorporat. En què es diferencia una furgoneta camper actual? Sí, dins del sector sempre podem definir com subsectors i la furgoneta camper seria com un subsector dins d'aquest gran món del caravaning, no? Llavors, la furgoneta camper no deixa de ser un vehicle, al final és un vehicle industrial, perquè és una furgoneta que, com les que veiem pel carrer, que poden fer el repartiment. I aquestes mateixes furgonetes s'adapten en format de vivenda. Vol dir que en el seu interior s'adequa perquè tingui un llit, tingui una cuina, tingui un espai per menjar... I tot això es treballa a partir de diferents mobiliaris, electrodomèstics i d'un disseny d'interiorisme. Aquesta feina la feu vosaltres, és a dir, Via Central és el que s'encarrega també d'adaptar aquests vehicles.
Sí, nosaltres tenim dues línies de negoci. Una que està centrada en la importació de vehicles, molts d'ells fabricats a diferents països d'Europa, i una altra línia de creació de vehicles propis. Per tant, tenim una marca pròpia, que són les VIA, i cada una té doncs, una nomenclatura, VIA 500 de 5 metres, VIA 550 de 5 metres i mig, i són els vehicles que nosaltres dissenyem i fabriquem aquí mateix. Què és el que busqueu quan vosaltres agafeu un model de furgoneta i l'adapteu en el vehicle que vosaltres patenteu, no? Per dir-ho d'alguna manera, amb aquestes instal·lacions? Què és el que busqueu? Quin és l'objectiu d'aquesta camper? Per nosaltres hi ha un concepte molt important que diem que és l'habitabilitat. És a dir, que els vehicles que tenim aquí importats, molts venen d'Europa i és una dinàmica molt diferent perquè el clima, el fred, és molt diferent que el nostre clima. Per tant, nosaltres pensem en un vehicle que estigui molt més adaptat a la nostra zona, en el Mediterrani, i que per tant tingui una habitabilitat més pensada per vehicles que es fan molta vida a l'exterior, que tinguin espais per cuinar molt més grans, i per tant ens diferenciem una mica dels vehicles que es creen a Europa. Parlaves d'aquests dos models, VIA 500 i VIA 550. No sé si ens pots fer així una mica una radiografia ràpida del que serien aquestes dues campers. Sí, VIA 500 és un vehicle compacte, petit, que nosaltres el fem sobre una Ford Custom, i són vehicles que estan pensats per gent que el vol utilitzar també el dia a dia. Gent que, per exemple, aquest vehicle el vol tenir com a vehicle que el té aparcat en el seu pàrquing de casa, per exemple, i l'utilitza per anar a comprar, per anar a treballar, i després, al cap de setmana, té un sostre lavable i allà s'hi poden dormir dues persones i a baix dues persones. Per tant, poden dormir quatre persones, però pot servir com a vehicle diari. En canvi, quan passem a un model una miqueta més gran, ja de 5 metres i mig o de 6 metres, ja són vehicles que normalment no s'utilitzen tant en el dia a dia perquè molts cops també ja són més alts i això no els hi permet l'entrada en un aparcament convencional i, per tant, s'utilitzen més de sortida de cap de setmana. Tenim aquests dos tipus de vehicles, però VIA Central també té altres... Doncs altres articles, veritat, també oferiu, més enllà dels vehicles, altres doncs, materials i articles que es poden afegir a les furgonetes. Sí, de fet, és a dir, és un sector molt ampli, igual que nosaltres importem vehicles i en fabriquem, en carrossem de propis, també venem materials per persones que s'ho fan ells. És un sector en el que està molt extès al dia el do-it-yourself, i llavors molta gent es carrossa el seu propi vehicle perquè li agrada el bricolatge i per tant es fabrica mobiliari, s'instal·la finestres, i nosaltres venem aquest tipus de productes perquè les persones que necessitin un dipòsit d'aigua, necessitin un seient o qualsevol component puguin venir i fer-s'ho ells mateixos. Per tant, és interessant també una mica aquesta viabilitat de poder fer-s'ho fet a mida, no? Fet a la mida del que vol cadascú. Ens comentaves aquests tipus d'articles, ens deies bomba d'aigua, seients... Què és el que oferiu més enllà d'aquests vehicles? Què tenim en catàleg? Sí, és a dir, a la botiga hi ha productes de càmping convencionals, que puguin ser doncs, taules, cadires i tots els components que puguem trobar en un càmping. Després, aquelles coses molt específiques de vehicles, per exemple, la gent compra molt doncs, els vàters químics, que són sistemes de vàter per portar incorporats que tenen un tamany petit per estar dins d'una furgoneta. I després hi ha el que són components que són més tecnològics, no? Per exemple, una nevera de compressor, sistemes de placa solar. Avui en dia pràcticament diria que el 90% dels vehicles els estem instal·lant en plaques solars amb energia fotovoltaica, que els donen molta autonomia i permet que no depenguin d'estar connectats en un càmping o d'haver d'encendre el motor per tenir electricitat. Clar, això també et volia preguntar, no? Perquè clar, a mesura que vas afegint-li extras, podem dir, a un vehicle convencional, el consum elèctric entenc que augmenta. Per tant, una bona alternativa a haver de consumir aquesta electricitat a través del mateix dipòsit de benzina és instal·lar aquestes plaques fotovoltaiques. És el que ara mateix, la dinàmica que més s'està portant. Sí, antigament quasi tots els sistemes s'utilitzaven a partir de la crema, per exemple, de gas, de bombones de gas, neveres que funcionaven amb gas, calefaccions amb gas, però a poc hi ha hagut un canvi cap a sistemes que treballen amb electricitat i la millora de l'eficiència dels sistemes fotovoltaics fa que avui en dia s'estiguin fent vehicles que realment tenen una autonomia elèctrica. I això també ens encamina una mica cap al futur. Nosaltres estem molt especialitzats en carrossar vehicles híbrids, que ja són vehicles que tenen un combustible doncs, que pot ser dièsel o benzina, però també tenen una combustió elèctrica, un motor elèctric. I això el que fa és que ens interessi cada cop més anar cap a sistemes al màxim d'eficients i sostenibles. L'Albert Boada és família directa del que va ser el fundador d'aquest VIA Central. Per tant, els Boada porten molts anys dedicant-se doncs, al sector de les caravanes i de les vehicles camper. No sé en quin moment es troba el negoci, perquè hem vist que en els darrers anys és un negoci que ha anat a l'auge. No? És una pràctica que s'estès molt al poder tenir aquesta autonomia per viatjar allà on vulguis, poder aparcar on vulguis. No sé si això doncs, estava en un bon moment també ara mateix. Sí, diguéssim, el sector, clar, és un sector d'oci, i els sectors d'oci també estan molt vinculats al moment econòmic, és a dir, va haver un moment molt fort als anys 80 d'expansió dels càmpings,
però les diferents crisis econòmiques, especialment la crisi del 2007-2008, van portar que el sector quedés absolutament sota zero i moltes empreses van haver de tancar, especialment algunes fàbriques que fabricaven aquí a Catalunya van tancar. I això ha tingut, a partir del 2014-2015, un nou repunt i ara hi ha hagut un canvi en el sector. I no es venen tantes caravanes, el que era el sector de caravana per anar al càmping no té tanta presència i, en canvi, ha passat una cosa que a Europa, França, Alemanya ja estava passant, que és l'entrada amb molta força de l'autocaravana i del càmper. Un vehicle molt més pensat per desplaçar-se, per anar a llocs diferents, per visitar països, i no tant per estar en un càmping de forma doncs, més sedentària. També que això que comentaves, no? Que sigui més potser aplicable, puguis fer-lo servir durant el dia a dia, però et permeti en aquestes escapades doncs, també tenir aquesta autonomia i aquesta independència. Com ha afectat la pandèmia al negoci de les camper? Clar, la pandèmia va ser un moment molt sorprenent, d'una banda perquè les botigues no podíem obrir, hi havia doncs, el confinament municipal, per tant la gent ni tan sols podia venir, i va portar una transformació del sector cap a una digitalització, d'una banda, és a dir, poder mostrar molts dels productes ja via telemàtica, via online amb els clients, i de l'altra banda és veritat que va portar un increment de ventes, és a dir, va ser un dels sectors beneficiats en aquest cas perquè era una de les vies que moltes persones trobaven per poder fer les seves sortides, les seves escapades, els seus caps de setmana, en llocs on estaven confinats, diguéssim, en el seu vehicle, amb el seu grup bombolla, i per tant s'ha de dir que realment no hem sortit perjudicats com a sector en la pandèmia. Per tant, heu registrat aquest repunt de vendes. Aquesta doncs, tendència a l'alça s'ha mantingut en aquests darrers mesos, ja una vegada la pandèmia sembla que comença a afluixar, encara molt present, hem de recordar, però no sé si aquesta tendència que comentaves s'ha mantingut també. Sí, sobretot perquè era una tendència de fons que ja venia, és anterior a la pandèmia, com deia, 2014-2015, el sector ja va començar a agafar força, el Saló del Caravaning de Barcelona és un dels sectors més importants, està posicionada com una de les fires importants a nivell europeu, i això ja venia de fons, i per tant ja anàvem veient un increment de vendes cada any que s'ha consolidat, i actualment de moment el sector està en un moment dolç, podríem dir. Quin barem de preus oscil·len, per exemple, els models que teniu vostres, personals, aquest Via 500 i Via 550, entre quin doncs, barem de preus es mou? Normalment, un vehicle que ja sigui totalment acabat, amb impostos i a preu final de client, es pot moure sobre uns 50.000 euros. Uh-huh. Aquest seria un preu estàndard. Què passa? Hi ha molta variabilitat, perquè hi ha aquell client que té un vehicle, que l'ha comprat, per exemple, de segona mà, i se'l carrossa i fa una inversió, posem, de 5.000, de 10.000, per donar-li habitabilitat. Una altra cosa és quan ja comprem el vehicle nou. Llavors, el preu, evidentment, són preus més alts, perquè hem d'incloure el preu del vehicle, una furgoneta que ja pot costar 30.000 euros, més tot el procés, diguéssim, de transformació en vivenda. Per acabar de rematar aquesta entrevista, Albert, on esteu ubicats per la gent que ens estigui veient des de casa i estigui interessada, no?, en poder apropar-se i, doncs, potser teníem pensada ja fer aquesta adquisició, no?, d'un vehicle camper. On esteu ara mateix? Actualment estem a la Ronda Santa Maria, la Ronda Santa Maria de Barberà, que està a la banda on hi ha la Romànica. Doncs a continuació de la Romànica és on estem ubicats. L'empresa ha tingut diferents ubicacions. De fet, històricament es deia Caravanes Barberà, després va passar a Caravanes Sabadell i va estar ubicada a la carretera Barcelona, a l'altura del Cap Sant Fèlix, i actualment torna a estar en la ubicació d'aquesta de Barberà. Doncs ja sabeu, ja teniu aquí la direcció. Si hi esteu interessats, molt recomanable poder apropar-vos a Via Central. Avui hem tingut el plaer de poder conversar amb l'Albert Boada, que és responsable comercial d'aquest negoci Via Central. Que vagi molt bé, Albert, i gràcies, i també sort, aquest negoci de les vehicles camper. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I ja per acabar l'informatiu, us deixem amb algunes de les imatges de la celebració del Holi Fest, el festival popular d'origen hindú que celebra l'arribada de la primavera i emula l'explosió de colors d'aquesta estació. Després d'un any aturat per la pandèmia, l'amfiteatre del Parc Catalunya va tornar a acollir centenars de persones. Gràcies per acompanyar-nos un dia més i que gaudeixin del Holi Fest.